Aquest joc de taula ha donat el tret de sortida a la festa major de Sant Agnès de Malanyanes. Desenes de veïns del poble s'han reunit un any més al centre cívic per competir al campionat de Rummikub. A la taula, màxima concentració. Al lateral, familiars i amics que comenten cada jugada. I en global, una activitat que demostra que Sant Agnès té més ganes que mai de celebrar la seva festa major. Després d'haver sortit de la pandèmia, no? Que teníem que no podíem fer coses o que havíem d'estar restringit, clar, al final, quan ja pots obrir per complet i de més, doncs la festa major de Sant Agnès és molt apreciada i molt estimada i molt esperada per tots els veïns i veïnes de Sant Agnès. Mentre a la sala principal del centre cívic els participants al campionat de Rummikub exprimeixen les seves neurones, a l'altre extrem de l'equipament tothom es pot relaxar amb l'exposició d'art que organitza l'Associació de Veïns. Fins a 12 artistes locals de Sant Agnès exposen en aquest espai una cinquantena d'obres. Una mostra del talent d'alguns veïns que no s'ha d'amagar. Com ja és el tercer any que, des que estem aquí a l'Associació de Veïns, hem intentat recollir totes les inquietuds de la gent que fa coses a casa seva, a vegades tancades, i que ja no es veu, la poble no ho veu, no? Aquí tenim artistes de molta mena. De fet, ja portem 3 anys i ens sorprenem de la llista de gent que cada any es vol apuntar i portar coses que han fet ells a casa seva durant tot l'any, no? Aquest any el tipus d'obres majoritàriament és de pintura. Ha hagut gent que ha repetit perquè, és clar, el que passa que quan ens dediquem, jo també em dedico a la pintura, doncs cada any vas fent obres. I què és el millor que pots fer és exposar-lo i ensenyar-lo als veïns, no? És un orgull per tots. Tot plegat és només l'inici de la festa major. El primer plat fort serà divendres amb el sopar popular, que plega fins a 300 veïns, seguit d'un cap de setmana farcit d'activitats. El missatge és clar. Que la gent surti, que gaudeixi, que disfruti, que s'ho passi molt bé. Això és el que esperem, perquè al final són 3 dies o 5, si comptem els que comencen ja amb el Rummikub i de més, són dies que et trobes amb gent que fa temps que no veus, bueno, no sé, si genera una germanor molt bonica dels que som del poble i dels que no, que venen amics o familiars i de més, però bueno, són dies que et retrobes amb molta gent. Molta gent que guanyi o perdi el Rummikub té ganes de passar-s'ho bé. Ja han dominat, eh? Va, són 6 anys. 45. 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